Sigui conegut de tothom que jo, bon fill Guillem, senyor de Castellvell, i jo, Sicarda, la seva esposa, donem al Senyor Déu i a Sant Genís les cases, els corrals, les terres i les vinyes cultivades o incultes, els horts, les eres, les terres amb diverses menes d'arbres, fruiters i no fruiters, els aqüeductes i els recs amb totes les fonts. De la mateixa manera, hi afegim com a donació nostra el molí, amb tots els seus estris, amb la conducció d'aigua i desguàs i amb tots els drets que pertanyen d'alguna manera a aquest molí. Igualment, donem a aquest lloc els drets de pastura i de fer llenya, i tots els altres utillatges en els prats i les pastures, les aigües i les garrigues de tot Castellvell i Rosanes, i en tots llurs termes. Tanmateix, totes les coses susdites són sota la custòdia i defensa d'aquell que tingui Castellvell. Però si un servidor qualsevol o una persona d'estament intentava trencar aquesta donació o alterar-la en alguna cosa, o si gosava anul·lar-la en part, que tot seguit ell mateix, juntament amb tots els que col·laboressin amb ell, d'una manera tan nefària, sigui anatema i sigui expulsat de la comunitat cristiana i percudit amb el càstig. I tot servidor de l'ordre diví que pretengui estar en comunió amb ell, que sofreixi també amb ell la condemnació eterna i, confús per sempre, es consumeixi en el càstig. Ho fem el dia 6 dels idus d'abril de l'any 11è del regne del rei Enric.